Bona nit, després d'un any i mig sense poder dir-ho, per fi recuperem la frase. Benvinguts al Cardedeu Informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Júlia. Avui recuperem els informatius provisionalment en aquest espai perquè en aquests darrers dies estem construint el nou plató. Esperem que dilluns que ve pugueu veure la nova imatge. Abans de començar, volem agrair tots els socis i col·laboradors. Gràcies a la seva ajuda, avui podem recuperar els informatius històrics d'aquesta casa. Amb la voluntat que estigueu ben informats de l'actualitat de la nostra vila, podreu veure el Cardedeu Informatiu cada dia. Els dilluns i els dijous estarem aquí en directe en aquest programa i, a més, els dijous recuperarem l'espai de l'entrevista. Tenim moltes coses a explicar-vos, així que comencem. Endavant amb el sumari. Comença un nou curs escolar amb reformes i canvis d'aules als parvularis de l'Escola Dolors Graners. La resta d'escoles i instituts de Cardedeu també han començat el curs avui. Surten de Cardedeu 12 autocars per anar a la B-baixa de Barcelona organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. Els cardedeuencs es van situar entre els trams 62 i 64. El regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, denuncia els trabucaires de Cardedeu. Segons Gelada, es va sentir assetjat durant les matinades de festa major. Avui hem començat el curs escolar. En total, més de 4.000 nens i joves s'han tornat a posar les motxilles per tornar a les aules després de les llargues vacances i comença així un nou període d'aprenentatge. Durant les vacances s'han fet tasques de manteniment a les escoles de Cardedeu. Per exemple, a les escoles Germans Corbella s'ha reparat la façana o a l'escola Dolors Graners s'ha adequat l'entrada. Com tots sabem, el primer dia és molt dur, especialment per als més petits, i és per això que aquest matí ens hem acostat a l'escola Mil·lenari per recollir les primeres impressions d'aquest inici d'etapa. Les aules de l'Escola Mil·lenari han quedat ben plenes a les 9 en punt del matí. La primera feina, repartir els càrrecs que tindrà cada alumne. A fora, els pares i mares expliquen com ha anat el primer dia. A les 8, menys 20, ha sonat el despertador i cap amunt. I ella avui estava contenta, eh? I també és l'últim any i venen amb aquella emoció de sisè. És el primer dia que fa P3, l'Adrià, i mira, té vergonya, no vol sortir, ens hem llevat a les 8, hem esmorzat, hem vist una mica la tele i ja directament ens hem vestit i hem vingut cap aquí. Aviam, ens hem llevat, anàvem molt adormits, ens ha costat molt llevar-nos, la veritat. Feia molts dies que... Bueno, fèiem una setmana que estàvem intentant agafar el ritme, però avui ha costat. Ens he hagut de despertar tots dos, la veritat. Les vacances d'estiu han quedat molt curtes per a alguns. Les vacances massa bé. Avui no volia anar al col·le, volia anar al càmping. I massa llargues per a altres. Es fa molt llarg. Jo penso que estan avorrits de tots, cansant de tots, i els pares ja fa dies que estem treballant i la logística familiar costa de coordinar-nos. El CEIP Mil·lenari arrenca el nou curs amb molts dubtes sobre l'aplicació de la LOMCE. La normativa més coneguda com a Llei Verd repercuteix enguany als cursos primer, tercer i cinquè de primària. La directora del centre assegura que no els afecta, però que preveu més canvis per l'any que ve, quan hi hagi un desplegament més ampli de la llei. Ja té pràcticament repercussió en el dia a dia de l'escola, entre el treball amb valors, però les escoles des de fa ja molts anys que treballem els valors i els treballem durant tota l'estona en què estan en el centre. Per aquest curs, en totes les classes de cada nivell de l'Escola Mil·lenari hi ha entre 25 i 27 alumnes. Avui, com dèiem, els nens i nenes d'arreu de Catalunya han començat l'escola. La Berta Perelló inicia cinquè de primària al CEIP Mil·lenari. Han passat gairebé 3 mesos de vacances i la rutina arrenca de nou. Són les 8. Avui començo l'escola i començaré cicle superior, faré cinquè i tinc moltes ganes de començar perquè amb els professors i amics i tots els companys estarem jugant i riurem i és un canvi també. Començo a les 9 i acabo a les 10:30. Que surto al pati, a les 11 entrem i fem fins a les 12:30 i llavors ja anem a dinar. I a la tarda, a les 4:30 sortim i anem cap a casa. I em quedaré a dinar, al col·le. Aquest estiu m'ho he passat molt bé,
hem fet moltes coses, però també tinc ganes de començar perquè l'estiu també cansa una mica tants mesos i dies. I al col·le també ens ho passem molt bé, però també és allò una mica de por per tot de deures i coses d'aquestes. Jo crec que aquest any ens ho passarem bé. L'Escola Dolors Granés està d'aniversari i amb 80 anys és el centre educatiu Degà de Cardedeu. En un any tan especial, les aules de parvulari han rebut un impuls per fer una remodelació integral a l'espai. En coordinació amb el grau de formació professional d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell, s'han reformat les aules partint del mètode pedagògic de Loris Malaguzzi, importat d'Itàlia. El curs escolar s'ha iniciat amb novetats a l'Escola Dolors Granés de Cardedeu. La inauguració de les reformes al parvulari ha marcat el primer dia dels més petits. Els canvis es basen en una distribució de les aules assimilant-se a l'espai de la llar. Les parets blanques i la llum natural s'acompanyen de diferents ambients cohesionats per reflectir la quotidianitat i consolidar els pilars de l'aprenentatge en aquest grup d'edat. Els hàbits i rutines, l'autonomia i el joc simbòlic s'uneixen amb l'aula més convencional de taules i cadires. A banda de la renovació de les finestres assumida per part de l'Ajuntament, aquestes reformes s'han fet partint del pressupost de l'escola i del treball voluntari dels mestres i dels pares i mares del centre. Tot el que és el disseny, els mobles, el penjar coses a la paret, muntar plafons, tot això ho hem fet doncs, amb famílies voluntàries que s'han prestat per ajudar-nos amb tot això. I amb mestres que, evidentment, doncs, durant l'estiu hem estat treballant. Aquesta aposta educativa és fruit de l'acumulació d'experiències durant la visita a les escoles de la ciutat italiana de Pistoia, organitzat des del cicle formatiu d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell. La proposta d'aquestes escoles italianes va més enllà de tan sols una simple distribució de l'espai. En aquest sentit, la metodologia que segueixen és el treball per projectes transversals, en lloc de la típica estructuració del currículum per assignatures. Aquest viatge i els projectes que se n'han originat han comptat amb la participació d'alumnes d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell i mestres de les escoles Dolors Granés de Cardedeu i Tordera de Sant Celoni. Els alumnes, quan van arribar el dia 1 de setembre, es van trobar a les aules absolutament buides i a partir del que havien viscut allà amb les mestres que ens van acompanyar, s'ha fet un projecte conjunt, que han col·laborat 8 alumnes nostres, 4 a cada centre. Aquestes alumnes estaran allà tot el trimestre fins al mes de febrer. I al mes de febrer farem canvi i aniran 4 alumnes més, que també van viure l'experiència. L'Institut Pla Marcell vol donar continuïtat al projecte ampliant les escoles involucrades. Estem començant també a donar-lo a conèixer, a fer-ne una certa difusió, no només per explicar el que fem, sinó també per fer més gran, per augmentar el nombre de participants. A mitjans d'octubre tenim planificada la primera reunió per explicar i per continuar prenent presa de contacte amb escoles que podrien formar part, no?, d'aquestes escoles que tiren endavant el projecte. Aquest curs, el programa de tècnic d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell donarà la possibilitat als seus alumnes de fer la formació a escoles de Pistoia i ajudar així a consolidar aquest projecte. Parlem ara de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, marcada, com sabeu, per l'exitosa convocatòria de la V-Baixa a Barcelona. Des de Cardedeu van sortir 12 autocars organitzats per l'ANC de la vila, el que equival a més de 650 persones. La gran majoria d'elles es van situar entre els trams 62 i 64 de la V-Baixa, la zona que estava destinada a manifestants del Vallès Oriental. A un dels autocars també s'hi van afegir els gegants de Cardedeu, que van estar ben visibles per la gent de la comarca. L'ANC de Cardedeu va esgotar les places dels seus busos ja a l'agost i també les samarretes es van vendre molt ràpidament. Una vegada més, el nostre municipi ha volgut reivindicar la voluntat de votar i defensar la independència de Catalunya. Digue-li una cosa que rigui. Treu-li la bandera. Hola! L'Ajuntament de Cardedeu va voler iniciar els passos per rehabilitar la Casa de la Vila abans de la Diada. El dimarts passat a la nit, els operaris instal·laven el nou màstil metàl·lic davant de l'edifici que ha pogut lluir la senyera per l'11 de setembre.
L'Ajuntament de Cardedeu ha col·locat un nou màstil davant del consistori. L'acció s'emmarca dins el projecte de rehabilitació de la façana de la Casa de la Vila, un dels edificis més malmesos segons l'alcaldessa. S'ha replantat el parterre de la plaça de Sant Joan, s'ha instal·lat el nou màstil i en els propers dies es pintarà i refarà la façana de l'Ajuntament. Calamant de Vila assegura que l'única bandera que onejarà a la nova instal·lació serà, de moment, la senyera, a l'espera d'arribar a un acord amb els altres grups municipals. Aviam, de moment és el que toca, perquè no tenim altra decisió presa entre els grups municipals. I un municipi té uns representants que són els grups municipals. Davant la incògnita sobre quina bandera s'hissarà en dates com el 12 d'octubre, dia de l'Hispanitat, la representant de CiU insisteix. La senyera és el nostre signe d'identitat. Des de l'Ajuntament es plantegen col·locar altres banderes en dates importants com la del municipi, els dies de festa major, però Calamant de Vila remarca que s'haurà de pactar el ple. Cardedeu no penjarà la bandera negra del tricentenari perquè no la té. Flames, pólvores, gegants i bastons són els ingredients de la marxa de torxes de Cardedeu per commemorar el tricentenari. Unes 300 persones s'han aplegat aquesta vigília de la Diada per seguir el pas de les colles de cultura popular de la vila. Abans, però, de l'itinerari, la plaça Sant Corneli va rebre un sopar de proximitat. Unes 300 persones s'han aplegat aquesta vigília de la Diada per commemorar el tricentenari de la derrota catalana enfront les tropes de Felip V. Al sopar a la plaça Sant Corneli l'ha seguit l'actuació de Saltamarges. A més, durant els parlaments polítics, hi ha intervingut el portaveu de Sorto, Fernando Barrena. Un cop finalitzats, ha començat la marxa de torxes encapçalada per les colles de cultura popular de la vila. Els Diables i els Bastoners, junt als Gegants i els Trabucaires, han marcat el camí a la processó de torxes que ha il·luminat els carrers de Cardedeu. Creiem que la cultura és una mostra més de l'expressió d'un poble, de la seva identitat, i llavors la cultura popular forma part intrínseca de la nostra identitat, i llavors des dels bastoners, els gegants, els trabucaires, és com una cosa que ens ajuda a afirmar-nos. Pensem que és un acte en el qual hem de formar-hi part i ser-hi per aportar el nostre granet de sorra. Nosaltres fa ben bé 4 anys mínim que participem a la marxa de torxes i sempre que hem pogut hi hem donat el nostre suport. Un cop finalitzada la marxa al monument 11 de setembre, la commemoració ha continuat amb un recital poètic i pilars castellers. Som Borregos de Cardedeu, una colla que ja feia molts anys que havia existit i des del 2008 havíem fet aquest acte, i som castellers doncs, de Granollers, hi ha també alguna gent de Mataró, però sobretot residents de Cardedeu, que tenim ganes doncs, de participar un any més en aquesta marxa de torxes. A Cardedeu es celebren regularment actes durant la vigília de l'11 de setembre des de l'any 2005. Els actes programats per la vigília de l'11 de setembre han comptat amb la participació del basc Fernando Barrena, portaveu de Sorto. Des de Televisió de Cardedeu hem volgut entrevistar el polític per demanar-li la seva opinió sobre el procés sobiranista català. Convidat per la CUP, Fernando Barrena, portaveu del partit polític de l'esquerra Berzal i Sorto, ha estat a la vigília de la Diada de Catalunya de Cardedeu. Durant aquesta visita, el dirigent polític ha analitzat el procés sobiranista català i l'ha comparat amb la situació actual al País Basc. Nosotros, en la medida que somos también independentistas vascos, nos interesa saber cuál es la fórmula que ha escogido el pueblo catalán para llegar a ese objetivo y ver cómo funciona y cuáles son sus ventajas y, bueno, y sobre todo, pues, qué es lo que no hay que hacer para no repetirlo nosotros, como imagino que están haciendo las fuerzas políticas catalanas, que han aprendido también de otros procesos del mismo corte que ha habido a lo largo y ancho del mundo, ¿no? En el País Vasco no ha ocurrido, principalmente porque el Partido Nacionalista Vasco, bueno, pues sigue pensando que va a haber un posicionamiento, una oferta democrática de Madrid, no solamente para los catalanes, para los vascos. Esa es una de las razones principales. Y la otra, muy brevemente, es muy, muy clara, ¿no? En Euskal Herria estamos ahora en estos momentos saliendo de una confrontación violenta, una confrontación armada que ha durado durante muchísimos años, demasiados años, que ha ocasionado muchísimas víctimas por ambas partes, que necesitan de respeto, de reconocimiento, un esquema acordado entre todas las partes para eso.
el gobierno español no está por la labor. Hace falta también un esquema acordado para el desarme, y el gobierno español tampoco quiere participar de eso, y sobre todo hace falta un cambio radical en la política penitenciaria. Per altra banda, Fernando Barrena considera que el procés sobiranista català juga també a favor de la construcció dels països catalans com a realitat política. Yo creo que no es en absoluto contradictorio un proyecto nacional, un proyecto de país, en este caso de países catalans, que contemple diferentes realidades políticas y sociales y que por lo tanto haga propuesta política, de intervención política, tanto ciudadana en la calle como institucional, desde las diferentes realidades institucionales y políticas que se dan en esos países, ¿no? Finalment, el portaveu de Sortu s'ha manifestat favorable a la desobediència davant una possible prohibició de la consulta el 9 de novembre. Lo que está claro es que este país es maduro políticamente, es maduro socialmente, tiene un parlamento, tiene unas fuerzas políticas que son las que en sede parlamentaria deciden cuál es la legalidad vigente en este país, y que por lo tanto ante cualquier abuso o imposición que se quiera perpetrar desde Madrid, desde tribunales españoles o desde otras esferas o otros ámbitos políticos, ante cualquier imposición o abuso que se quiera perpetrar desde ahí, lo que hay que anteponer es la voluntad de la ciudadanía de Cataluña y la legalidad catalana. Durant els actes del 10 de setembre a Cardedeu, Fernando Barrena ha fet un dels mítings polítics de la Diada. L'ofrena floral institucional al Parc Pompeu Fabra va donar el tret de sortida als actes de la Diada a Cardedeu. Hi van ser presents tots els partits polítics, a excepció del Partit Popular, que com cada any sempre falla a la cita. Els partits polítics de Cardedeu han fet homenatge a la bandera a primera hora del matí al Parc Pompeu Fabra, motiu de la Diada de Catalunya. Com cada any, tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular, han entregat la seva corona de flors al monument que commemora l'11 de setembre. També ha participat en l'acte la líder de Democràcia Nacional de Cardedeu, Anna Castillo. L'agrupació coral cardedeuenca ha entonat el cant dels segadors mentre s'hissava la senyera. L'alcaldessa Calamanda Vila ha llegit un manifest acordat amb l'oposició, que recordava la història i els drets dels catalans i convidava els cardedeuencs a participar a la V-Baixa de Barcelona. Tots els representants dels partits polítics han coincidit en destacar aquesta diada com a molt important. No s'ha recollit l'opinió del Partit Popular perquè no ha anat a l'acte. Aquesta diada d'enguany és una diada singular i excepcional per diversos motius. Un és històric, és el tricentenari, fa 300 anys de la pèrdua de les llibertats nacionals, de que érem un estat, Catalunya, però alhora la història només explica d'on venim, no explica com estem avui en dia. Bé, si l'any passat la Diada era molt important, aquest any encara més, no? Perquè és un dia per marcar perfil, és un dia per pressionar a l'Estat, molt important, i aquí qui ha de pressionar l'Estat no és només els polítics, sinó és la gent viva. I és important que fem una unió plegats aquí a Cardedeu, tots els cardedeuencs, i a Catalunya tots els catalans, tots els que creiem en el dret a dir el que vols ser. És el moment en què podem assolir, vull dir, la independència de Catalunya. És un primer pas, no? És la diada del tricentenari. Fa 300 anys Catalunya va perdre les seves institucions i això fa que sigui molt important. Doncs enguany sí que és un any doncs rodó, ni que sigui pel Principat de Catalunya, i òbviament el celebrem, i més doncs en vistes de que està ben a vora doncs poder celebrar la consulta el 9 de novembre. L'endemà de la Diada Nacional, Anna Castillo, representant de Democràcia Nacional de Cardedeu, va presentar una denúncia contra Calamanda Vila i el cap de la policia local. La demanda la va presentar al jutjat d'instrucció de Granollers. El motiu, segons la demandant, impedia a Castillo i a uns grups d'amics desplegar la bandera espanyola durant la festa de la Diada. Recordem que durant els dies de festa major, concretament el dissabte de la Paella Monumental, Anna Castillo va fer una convocatòria de simpatitzants de Democràcia Nacional, molt a prop de la Font dels Oms. Aquesta crida van assistir prop de 30 persones. A les 11 del matí, a continuació de l'ofrena floral institucional, l'ANC de Cardedeu va lliurar les adhesions de les entitats pel dret a decidir de les entitats cardedeuenques a l'alcaldessa. Les associacions adherides van ser presents a l'acte i els seus representants van pujar a l'escenari de la plaça Sant Joan per entregar la seva firma.
l'ANC de Cardedeu ha entregat les adhesions pel dret a decidir de les entitats del municipi a l'alcaldessa perquè les faci arribar al Parlament de Catalunya. L'11 de setembre es tancava oficialment la campanya Signa un vot, que permetrà reconèixer la voluntat de molts catalans de formar un nou país en cas que no es pugui celebrar la consulta del 9-N. La campanya es va engegar el juny de l'any passat i la majoria de les entitats de Cardedeu s'hi han adherit. Estem satisfets tenint en compte dues coses. Primera, el poc recolzament que s'ha tingut, per dir-ho cap, perquè no pot ser d'altra manera, de les institucions oficials, amb aquest aspecte. I segona, una altra cosa important, perquè la gent que ha vingut, tota era gent que venia conscient i voluntària a posar el seu vot i, a més, a donar el seu DNI i, d'alguna manera, doncs, explícitament donant la seva cara en aquest aspecte. Moltes de les entitats firmants eren presents en l'acte de lliurament de les signatures. Una d'elles, Súmate, la plataforma de catalans vinguts a la resta d'Espanya i que estan a favor del dret a decidir. Nosaltres som un grup molt transversal que defensem el país, volent la independència, i ho hem fet a tot arreu de Catalunya. L'acte va concloure la jornada de Diada Nacional Catalana a Cardedeu. Recuperem ara un dels temes d'aquest estiu que ha posat Cardedeu en el mapa català mediàtic. El regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, ha dut a Fiscalia diversos membres de la colla de trabucaires de Cardedeu per l'acció dut a terme durant les despertades, un acte de festa major. Gelada també va portar als jutjats, recordem, els encausats pel mur de l'entrada del poble l'any passat, també just abans de festa major. El regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, ha denunciat davant la Fiscalia l'acció de 7 trabucaires de Cardedeu després de sentir-se assetjat durant les despertades. L'acte s'emmarca dins la festa major de la vila i és un recorregut que desperta el poble amb el so dels trabucs. Durant l'itinerari, la colla va dur a terme diferents salves, una petita recreació de com actuaven els carlins. Una d'elles va ser representada davant el domicili del regidor. Que després, en què el senyor, aquest regidor, va sortir al balcó, ens va estar mirant, i nosaltres, doncs, després de veure'l, quan vam seguir el seu camí, vam marxar xiulant l'himne del PP, doncs bé, és una mica un detallet o una picardia d'última hora de marxar xiulant aquest himne. Però que aquí de tot això, Montrebucaire, colla de Cardedeu Carlins, interpreti que allò era un simulacre d'un afusellament, com s'ha arribat a dir i publicar en molts mitjans, d'una forma gairebé com donant-ho per segur, em sembla que és, ja heu dit abans, molt equivocat, erroni i malintencionat. Nosaltres neguem i en el cas de que així s'interpretés, doncs ho lamentem molt. Els trabucaires asseguren que el recorregut va estar autoritzat per l'Ajuntament de Cardedeu i que la colla disposava de tots els permisos. El consistori ha emès un comunicat on l'equip de govern ha deixat constància que textualment no aprova el comportament dels trabucaires de Cardedeu quan van actuar de manera molesta davant el domicili d'un regidor que no els és proper. Comportament que, segons l'equip de govern, dona motius per reaccionar desmesuradament. Jo entenc perfectament que un regidor se senti molest i entenc perfectament que es consideri desmesurada la reacció d'aquest senyor. I això ja sabem tots d'on ve. Jo ho entenc, però també entenc que els trabucaires diguin uf, o gent digui uf, quina acció més desmesurada. Ho entenem tot. A la vida ho has de poder entendre tot i has de tenir la capacitat de posar-te al lloc dels altres. Evidentment, si vinc a picar a casa teva o a fer-te soroll, segons qui et serà agradable i segons qui no et serà agradable, però això forma part de la vida mateixa. I s'han de respectar totes les reaccions, però hi ha un punt que és desmesurades les reaccions. El regidor Jaime Gelada, que no ha volgut fer declaracions per Ràdio Televisió de Cardedeu, ha manifestat públicament sentir-se executat i haver estat assetjat i assenyalat a casa seva. El cas dels trabucaires també ha generat un seguit de reaccions entre els col·lectius de cultura popular de Cardedeu. Fins ara, la colla bastonera, la de Gegants i el Polvorí, un dels organitzadors de la Festa Major, han fet públic el seu suport als trabucaires. La veu de diverses entitats culturals de Cardedeu no ha trigat a fer-se sentir després de la reacció del regidor del PP, Jaime Gelada, davant l'actuació dels trabucaires. La colla bastonera de Cardedeu ha manifestat en un comunicat oficial que lamenta profundament que es vulgui fer servir la cultura popular i la vila de Cardedeu amb afany partidista i per motius de projecció pública i benefici personal. Un altre col·lectiu popular que també dona el seu suport a la colla de trabucaires és el Polvorí,
Els organitzadors de la festa major autogestionada han subratllat que el que fan les entitats en els seus actes forma part de la festa. Nosaltres entenem que festa major també és un espai on la gent pot aprofitar per mostrar el seu descontentament vers els polítics i de la mateixa manera que l'alcaldessa, per exemple, l'any passat va rebre xiulets durant el pregó, entenem que aquest senyor ha d'assumir el seu càrrec públic i un cert malestar per part de la gent contra la seva persona, però de forma no violenta i en un context festiu com és Festa Major. En el mateix context de Festa Major d'ara fa un any, Gelada ja va recriminar la colla gegantera haver actuat amb finalitats vexatòries. Ell deia pues, que hi havia gent que s'escurava en els gegants i s'amagaven darrere els cagrós per tirar-li aigua i atacar-lo personalment amb actitud vexatòria, cosa que una cerca vila, evidentment, no estàs per això, ni els nostres gegants ni cagrossos tiren aigua. No vam donar importància. De fet, ell en aquest escrit també deia que hi havia gent que aprofitava aquests actes per polititzar la Festa Major i es queixava d'això. Quan, bueno, està vist els fets que han passat ara aquí i escriure polititzar. Properament, altres entitats emetran comunicats de recolzament als trabucaires, com ja ho ha fet la colla gegantera. Recuperem ara un fragment de l'entrevista a Fernando Barrena. Aprofitant la seva visita a Cardedeu, van preguntar-li per aquesta polèmica que ha tingut tant ressò arreu del territori. Esos episodios, bueno, pues funcionan bien en los medios de comunicación españoles, pero la incidencia política en Cataluña debe ser cero y estoy convencido, además, de que el beneficio político que van a obtener de airear esos supuestos episodios, ¿no?, que nos han hecho conocer este verano, pues van a ser claramente cero. La batuda de porcs senglars comença al setembre, però els caçadors dels voltants de Cardedeu van obtenir un permís especial per avançar-la al mes d'agost. La raó d'aquesta mesura és fer front a les destrosses als camps de blat de moro. Es lleven abans que surti el sol i es reuneixen al seu local, des d'on organitzen la cacera. Nosaltres, en Pau i jo, partirem els gossos per fer-ne més via, perquè també fa calor i tota la història. Ens girarem a baix a la Font del Lleó i un anirà cap a Can Torrents, a fer aquell recorre darrere de Can Torrents, i l'altre cap aquí al Pio de Trona. Vale, vale. Per baix, i vosaltres esteu a dalt. Després enfilen la muntanya, deixen anar els gossos i tothom resta a l'aguait dels seus lladrucs. D'aquesta manera, des que va començar la temporada de cacera, ara fa dues setmanes, els caçadors ja han abatut 7 senglars. Surten un parell de cops per setmana i les caceres acostumen a durar d'entre 8:45 del matí fins les 2 del migdia. Tot depèn de la rapidesa amb què puguin caçar el senglar, tasca que acostuma a ser feixuga. És molt difícil, és molt complicat, ells són salvatges i són molt llestos i moltes vegades se'ns escapen, i tant perquè ens passen per un lloc que no hi tenim ningú posat o perquè el que està posat el falla, no el toca, perquè no és una cosa fàcil, un senglar corre molt, i se'ns escapen molt sovint. Per matar, per exemple, un dia de matar 5 porcs n'has de trobar 15. De mitjana. Els caçadors allargaran la temporada fins a principis de febrer, època en què deixen de caçar perquè les truges ja comencen a criar. El Parc dels Pinatons s'ha convertit aquest diumenge en un acte de reflexió feminista obert a tothom. A l'acte s'hi han aplegat una vintena de persones, la convocatòria ha tingut molt bona acollida i els seus organitzadors ja busquen una nova data per reunir-se altra vegada. L'acte s'anunciava sota el lema «Les dones movem el món, ara l'aturarem». I es va fer un vídeo per promocionar-lo, que va córrer per les xarxes socials una setmana abans. La jornada es va iniciar amb la presentació del projecte Vaga de Dutes, una iniciativa que va sorgir de diferents espais feministes de Barcelona i que pretén donar visibilitat a les condicions de desigualtat en què es troben les dones. Aquesta iniciativa va servir d'excusa perquè gent de diferents edats es trobés a Cardedeu i compartís les seves inquietuds mitjançant diverses dinàmiques. Una d'elles consistia a recórrer el camí de la vida, en què es qüestionava com ens afectava el patriarcat en la infància, la joventut, l'edat adulta i la vellesa. Per posar en comú les reflexions dels participants, es va crear un mural amb els seus escrits. Després d'aquest moment introspectiu, es va dinamitzar un cafè diàleg. Aquesta activitat va consistir en debatre sobre diversos aspectes de la vida de la dona, la maternitat, el propi cos i el treball domèstic i les cures. En acabar, es va fer un pica-pica i una valoració de la diada. Els participants ho van trobar tan enriquidor que van decidir reunir-se un altre dia per constituir, en el futur, un grup motor a Cardedeu.
després al Sant Vicenç. La plec de Sant Corneli ha tornat a reunir enguany a centenars de veïns del centre que no s'han volgut perdre la cita. A la trobada no hi van faltar ni els entrepans de botifarra, ni el cava, ni la coca. El grup d'habaneres va fer delit a tots els assistents, tant els incondicionals com els més menuts, que feien baixar la mitjana d'edat a l'acte. Un any més celebrem la festa de Sant Corneli. Ja fa uns anys que ens hem traslladat aquí a la pista coberta, perquè era fatal, ho fèiem allà i havíem de patir tot el dia perquè, per desgràcia, ens està plovent avui també, no? Mira, jo vaig venir aquí que tenia 11 anys i tinc 76 i encara vinc. Vull dir que he anat a totes, perquè m'agrada molt i és una festa molt germanor i està molt bé. Cada vegada n'hi ha més gent, cada vegada ve més gent i és més bonic i tots col·laborem. Bueno, això és la festa que fan els del centre, que ho fan molt bé i trobo que tenen molta gràcia. Pues mira, avui estic emprenyat perquè l'ambient no és correcte com un altre any. Un altre any hi havia més caliu, hi havia més d'això. Quan ho feien allà a la plaça de la Iglesia, després aquí, i abans era més maco. Tenia més, no sé, tenia una altra cosa. O la gent s'està desfent de les coses del poble, o no sé què passa, però no és el que era abans. Però aquí sempre trobem gent coneguda, o sigui, gent del poble, gent de l'urbanització, o sigui que sempre trobem gent. Bueno, com que fa molts d'anys que ho fem, més o menys ja sabem que entre 700 persones se'ns venen. Si fa pluja, fa mal temps, podem vindre 600, eh? Però esperem que vinguin. Botifarra. Botifarra? Entrepà de truita. I algun sopar amb botifarra, però l'horari infantil hem avançat. Pa amb botifarra, que està boníssima, sobretot. Han fet uns bocates molt grossos i està molt bona. Aquest any també hem canviat de conjunt perquè teníem el Porbó, que és un dels conjunts més bons amb el tema veneres, però volíem fer un canvi. Bueno, jo quan he arribat ja hem trobat molt d'ambient, la gent ja estava aquí molt predisposada, sé que fa molts anys que es fa això, ho porta gent doncs, amb la que jo he tingut doncs, el contacte. He vist molt entusiasta, molt il·lusionada i ara esperem, doncs això jo crec que serà una bona nit seguríssim. Les habaneres són maquíssimes, igual que aquí, que a Calella, que allà on sigui. M'agraden molt les habaneres i són tradicions d'aquí de Catalunya que no s'han de perdre. I per què hem vingut també aquí? Per sentir cantar? Per sentir cantar. Aquí? El senyor Enric. Que és del grup de les habaneres i és amic i veí nostre. Sí, bueno, sempre és al final d'estiu, eh? Aquestes habaneres és les que tanquen l'estiu, perquè ja veus que ha refrescat i que el temps doncs, està una mica així. Per tant, és una tancada d'estiu amb habaneres que pensem doncs, que és una bona cloenda. El meu avi! El meu avi! El meu avi! El meu avi va anar a Cuba! Cardedeu s'ha sumat als actes de commemoració del 75è aniversari de la fi de la Guerra Civil Espanyola i de l'inici de l'exili republicà. Des de la biblioteca s'han organitzat conferències i sortides per recordar l'episodi. La historiadora Assumpta Montellà ha estat l'encarregada d'encetar el cicle de ponències.
La descriu com la darrera carta que jugava la República per guanyar la guerra, com una batalla èpica on alguns hi lluitaven per endur-se la victòria i d'altres per evitar la derrota. L'escriptora Assumpta Montellà així ho explica al seu darrer llibre. 115 dies a l'Ebre es basa en el testimoni de 7 biberons, 7 soldats que van viure en la seva pròpia carn un dels darrers conflictes de la Guerra Civil. Mentre que 6 van fer-ho des de la perspectiva republicana, un formava part de les files nacionals. Però malgrat formar part de trinxeres oposades, els soldats compartien més punts en comú del que podia semblar. Es van sentir com molt estafats, com molt enganyats, eren carn de canó, perquè ni a Franco li importaven els morts, i els d'ell tampoc, ni el general Rojo doncs, veia que allò era una guerra, i per tant allò és basbadera, aquesta és la guerra. Van tenir uns drames impressionants, els hi va costar molt refer-se, perquè fit i fit, entre la guerra, la presó, els camps de concentració i la mili després, doncs van sortir de casa amb 17 anys i van tornar a refer la seva vida, que tenien tots 27 i 28 anys. Molts tenien por de tornar-se a enamorar, per exemple, tenien por de ser feliços, tenien culpabilitat per sentir-se doncs, que s'havien pogut sortir quan recordaven tots els companys que havien mort en allà. Una vegada més, l'escriptora ha basat el seu relat en la memòria oral, concretament a Cardedeu, i ha trobat 3 protagonistes, 3 biberons, que li han permès escriure les primeres línies del llibre des d'una perspectiva més humana de la batalla. I anem ara a la notícia d'esports. Aquest cap de setmana ha començat la Lliga de Petanca del Club dels Estalvis. Els jugadors s'han estrenat amb el club granollerí Fontverda, competint en quarta categoria. Veiem quines expectatives té el club per aquesta temporada. Aquest diumenge s'ha iniciat la Lliga de Petanca, on participa el Club de Petanca dels Estalvis de Cardedeu. A les 9 del matí començava la primera mà d'aquesta primera jornada, que enfrontava el Club de Petanca dels Estalvis amb el Club Fontverda de Granollers, equips de quarta categoria. Bueno, hoy de momento hemos empezado la jornada bien. De 6 partidas vamos ganando 5-1. Y hasta que no se acaben las 4 partidas que hemos de jugar, pues no sabemos el resultado. Pero bueno, ya con un 8 ya quedamos empatados, ¿no? Por lo tanto, no nos podemos quejar en el inicio de temporada. El club, que actualment està format per 20 jugadors, entrena cada dia a les instal·lacions que tenen al camp de futbol de Cardedeu. Al llarg de la Lliga, el club s'enfrontarà als altres 17 equips de la competició, amb 9 enfrontaments a casa i 9 com a visitant. Les expectatives del club per aquesta temporada són força positives. Bueno, siendo un equipo modesto como somos, si aspiramos por lo menos como el año pasado a quedar a mitad de la tabla. Hemos jugado 2 temporadas hace ya 2 años en tercera división, pero bueno, para nosotros ya dado el estado de nuestro club, que es, como repito, muy modesto, pues mantenernos en esta categoría nos va bien. Finalment, l'equip cardedeuenc s'ha endut la victòria, amb un 11-5 que marca un excel·lent inici de temporada. I fins aquí el bloc de notícies del Cardedeu Informatiu. Ara us deixem amb les millors imatges de la participació dels cardedeuencs a la V-Baixa de Barcelona i també un nou Batalletes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Fins la propera.